Bé, doncs mira, ens trobem ja amb el 15è campus que portem a terme la secció de futbol sala del Club Gimnàstic, i tot el que va començar fa 15 anys amb l'Escola dels Àngels, que era un campus de lleure, s'ha convertit en un campus de tecnificació on aprofitem tota la setmana per treballar tot el que hem fet durant tot l'any, però amb escoles diverses, les juntem aquí, aprofitem les estades que fem tota la setmana entre el Sagrat Cor i els Àngels. A més, introduïm xerrades que els serveixen també per formar-se una miqueta més com a persona, per ajudar a l'escola, per ajudar a les famílies, i acabem un cap de setmana una miqueta més lúdic, on hem introduït ara coses noves de nova tecnologia, com són campionats dels jocs de la PlayStation, que això amb la canalla no els hi pot faltar, i demà introduïm les famílies i intentem incorporar els pares i les mares perquè també facin una miqueta d'esports amb nosaltres i visquin una miqueta com els seus fills el tema del campus. He apuntat al campus perquè soc del Nàstic i també perquè l'any passat m'ho vaig passar molt bé i volia repetir. Per aprender el futbol sala. Perquè s'apuntaven amics i em va dir que era molt xulo això d'aquí del campus del Nàstic de futbol sala, perquè també a mi m'agrada el futbol sala. M'he apuntat al campus perquè des de petit ho porto fent i crec que és una bona activitat per marxar fora de l'àmbit d'estar a casa tot el dia, jugant. És una bona forma de col·laborar amb el Nàstic i passar-s'ho bé. Lo que más me ha gustado es hacer nuevos amigos. Jugar amb els amics a uns partits, a la piscina. Al Mundial i tot el que estem fent ara. M'agrada bastant totes les activitats que fem, les xerrades, i una cosa molt divertida és l'activitat de porters perquè és diferent i ha estat bé que puguem practicar els que no som porters aquesta activitat. Amb les xerrades, les explicacions. Sí, aprens més futbol sala y també t'ensenyen a passar-la bé o a xutar bé. Creo que el campus me puede hacer mejor jugador por la técnica. Doncs molt bé, la valoro molt bé perquè ja és el quart any que estic com a monitor i això d'ensenyar als nens els conceptes bàsics del futbol sala perquè vagin aprenent i els vagi agradant més aquest esport, m'agrada molt. Doncs la meva experiència el primer any al campus ha sigut molt bonica perquè veies que tot estava molt ben organitzat, veies que els nens a partir del primer dia anaven una mica espantats, però ja a partir del segon anaven amb molta il·lusió. Què farem avui? De seguida van fer amiguets, també amb els monitors hi ha hagut molt bona relació entre tots els monitors, tots els nens i inclús també els pares. Qualsevol problema s'ha intentat solucionar i el més bonic són els valors que des del meu punt de vista han pres tots els nens que han vingut al campus. Els valors de l'amistat, d'ajudar-nos al fair play i per tant, ja et dic, la meva experiència ha sigut molt positiva i amb ganes de tornar a repetir l'any que ve. Doncs aquest campus per als meus fills és molt important, li serveix com a experiència i s'ho passen molt bé, li fa la setmana supercurta i esperarien que durés molt més. I cada any fan activitats noves, fa molts anys que venen al campus, tant el gran com el petit, i crec que l'experiència, qui no ho hagi provat, seria molt bo que ho provés. Sí. Sí.
Sí. Ara mateix ja no puc, però m'agradaria, sincerament, perquè és un campus molt divertit i, t'ho he dit, és diferent, una cosa distinta. Esperem que tot vagi com ha anat fins ara, que és com un rellotge, i agraeixo de tot cor aquí tota la confiança que mostren les famílies en portar els seus nens amb nosaltres. Això és també mostra de molt de respecte i per nosaltres és molt important.